Hem hagut d'anul·lar les Vinit Cultures, que per nosaltres és una fita especial perquè ja fa més de 8 anys que fem aquest sopars amb visita teatralitzada per la nit, i malauradament també hem hagut d'anul·lar la Vinit Fest, la festa major del vi. Hem hagut d'adequar a les mesures vigents amb la facilitació de gel desinfectant, també de desinfecció de la sala de tas, tamborets, botes, etc. entre una visita i l'altra. Lògicament demanem que tots els visitants ens visiten amb la mascareta. Durant el tas es manté les distàncies de seguretat amb els grups de convivència, per tant poden disfrutar del tas de vins i caves. El mes de juliol, l'agost, que és quan rebem molt públic estranger, durant l'any és més nacional, doncs lògicament aquesta part internacional dels creueristes, dels grups que venen a passar l'estiu aquí a la costa, doncs això malauradament no hi és aquest any.